La nit de l'art és ja una cita obligada dins el circuit cultural del Llevant mallorquí. Enguany, amb més artistes i més espais. A Falanit, si és Javi Pujol. Javi, quines són les novetats d'enguany? Bon vespre. Com dèiem, entre les novetats, més participació. Són més de 200 artistes repartits per 62 espais del poble i també s'ha afegit una ruta alternativa pel patrimoni industrial de Felanitx. Ara mateix aquests espais ja són oberts al públic, les activitats en marxa al carrer i també s'ha donat a conèixer la guanyadora del certamen d'arts plàstiques. Ha estat Francisca Miquel Moranta. I en aquests moments, ja ho veus, moltíssima gent gaudint del pregó d'aquesta crida a les festes de Sant Agustí, que enguany canvia el format i es fa de manera teatralitzada a càrrec del grup de teatre amateur Mai Som Tots. Estem avasats a veure el típic pregoner, pregonera que puja damunt el balcó i diu el que... I veure-ho una mica diferent, com pugui ser un grup de teatre, jo crec que ha de ser sorprenent el manco. Intento respondre pues, preguntes que m'he fet un moment donat de la meva vida, però que en el final no sé si el de trobar de les respostes o en la recerca hi estiré. L'art s'apropia dels espais de Felanitx durant el cap de setmana. Aquestes tres artistes s'han ajuntat en un local que normalment és buit per fer dialogar les seves obres. Les tres tenim en comú el procés, que és més contemplatiu i n'hi ha un punt en el qual l'obra sempre ens respon preguntes que ens fem. Una de les galeries més emblemàtiques de la Nit de l'Art és la que dirigeix Jaume Proens i participa des de la primera edició i sempre ofereix propostes trencadores i variades. No faig cap criteri de selecció ni un, jo crec que no és tan divertit i tan poc seriós que l'art. Emblemàtic com el taller de ceràmica Call Vermell, que enguany surt de la seva línia per exposar obra fotogràfica d'Arnau Blanc. No saps molt bé si estàs davant d'una fotografia o una pintura, i aquesta part de l'Arnau com a d'escultor de la llum crec que connecta molt bé en el fang i en la ceràmica. Com a novetat, enguany s'ha afegit una ruta per a alguns dels espais que conformen el patrimoni industrial. Un d'ells és aquest taller de serigrafia i disseny gràfic. Crec que això pot ser un reforç per veure o per crear un imaginari per veure el que sí que és capaç de tenir Felanitx i com ho podem reviure i reanimar una mica. Un dels plats forts d'aquesta edició és la intervenció que s'ha fet al convent de Sant Agustí amb aquesta obra del sud-coreà Do Ho-soo. És una porta tradicional coreana feta en seda, molt fràgil, molt sutil, que està així en l'aire, l'airada, i dialoga amb l'espai. Teniu tot el cap de setmana per descobrir el vessant més artístic de Felanitx.